no, no, no ens interessa aquest tema. De fet, jo crec que el Joan Brut ja hi és, fa dies. Bueno, només cal seguir una mica l'actualitat i anar veient declaracions que van apareixent i coses i rumorologies i coses que es van tirant així gratuïtament. A mi el que em preocupa és que la gent vagi tancat aquestes coses, no? Perquè no val tot, no? La vida no val tot, però per la nostra part no. Cap interès, serem absolutament ètics i absolutament proactius parlant del futur, de la il·lusió que ens fa endegar un projecte com aquest, de la passió que tenim pel esport, pel club, pel Barça. Parlarem del que nosaltres volem fer i punt. No ens interessa el que dels altres.